Benvinguts a una nova edició del Gelida en Viu. Comencem amb el sumari. La Diputació de Barcelona està fent obres d'integració paisatgística a la zona afectada per l'eixamplament del pont sobre el riu Anoia. Les obres de la línia R4 de Rodalies s'allargaran fins al dia 13 de desembre. La Biblioteca Jaume Vila i Pasqual manté el servei de préstec i els clubs de lectura en format telemàtic. L'Ajuntament de Gelida mantindrà les mesures de mobilitat a les entrades i sortides de les escoles. El proper dimarts 17 de novembre, a les 8 del vespre, se celebrarà un ple ordinari de l'Ajuntament de Gelida. I acabarem amb l'espai de l'arxiu. Avui veurem un resum de la Festa Major de 1985. Durant les obres d'eixamplament del pont de les Cases Noves es va haver de construir un desviament provisional paral·lel a l'obra per la plana del riu i molt a prop de la Font del Claro. Aquestes obres van afectar la vegetació i el paisatge d'aquesta zona. Ara la Diputació de Barcelona està recuperant aquest espai i està fent unes obres d'integració paisatgística. Les principals actuacions, que tenen un pressupost de 47.000 euros i un termini d'execució d'un mes, comprenen la realització d'una estesada i retirada de rizomes de la canya i la plantació d'arbres grans de ribera i forestals, així com arbustos forestals i també aromàtiques. Així mateix, les obres inclouen la construcció d'una rampa d'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda a la Font del Claro, així com la construcció d'esglaons amb travesseres ferroviàries per l'accés a la font des del pont i des de l'aparcament. Les obres de la línia R4 de Rodalies s'allarguen fins al dia 13 de desembre. Adif ha comunicat l'endarreriment de les obres en una reunió amb els alcaldes i alcaldesses de la comarca i representants de Rodalies. La setmana passada, l'alcaldessa de Gelida, Lluïsa Llop, va participar en una reunió telemàtica amb responsables d'Adif de Rodalies i els alcaldes i alcaldesses dels municipis veïns afectats per les obres del corredor del Mediterrani, en la qual els representants d'Adif els van notificar que les obres, que havien de finalitzar el mes de novembre, s'han endarrerit i està previst que finalitzin el 13 de desembre, amb el compromís que aquest dia es normalitzi la circulació de trens. El director general de construcció d'Adif, Juan Pablo Villanueva, va explicar als representants institucionals que el calendari d'execució de les obres s'ha hagut de reprogramar per factors externs, com la vaga de personal de circulació d'Adif a Barcelona en horari nocturn, així com les afectacions provocades per la Covid-19. Villanueva va lamentar les molèsties que aquesta situació està provocant a la ciutadania dels municipis afectats. Les obres començaven el dia 25 de juliol i havien de finalitzar el dia 16 de novembre i han deixat els usuaris sense servei de tren al tram comprès entre Sant Sadurní i Martorell. El trajecte el cobreix un servei de busos i ençadora. Aquesta situació ha provocat importants greuges i molèsties als usuaris de Rodalies Renfe, que han vist incrementat el temps de trajecte a quasi una hora. Una de les mesures de seguretat per tal de frenar el contagi de la Covid-19 és el tancament d'equipaments esportius i culturals com la Biblioteca Jaume Vila i Pasqual. Actualment, aquest equipament cultural ofereix el servei de préstec de llibres i està organitzant algunes activitats telemàtiques com el Club de Lectura. Ens ho explica la directora de la biblioteca, Montse Julià. La biblioteca, amb les normatives de la Covid, el que fem és servei de préstec, és a dir, no es pot estar a la biblioteca ni per estudiar ni per estar-hi una estona, sinó que l'únic servei que donem és la recollida de llibres en servei de préstec. Sí, per venir a buscar un llibre o endur-se un llibre a casa en servei de préstec no cal cita prèvia, això potser és important dir-ho, i cal ser soci de la biblioteca, que cal tenir el carnet de la biblioteca, que és totalment gratuït, i és venint a la biblioteca, fer-se el carnet, recollir el carnet i podem agafar els llibres que necessitem. D'activitats s'estan portant a terme els clubs de lectura, perquè d'una part ens permeten fer-ho online, que començarem ara ja a finals de mes,
Vam fer una trobada presencial el mes de setembre, però ara ja amb les noves restriccions ens veiem en l'obligació i en l'oportunitat de fer-ho online. Això serà a finals de mes, tindrem un escriptor també que també farà la seva sessió online, i després s'està fent un club de lectura que és Mirada Endins, que és un club de lectura dirigit a dones, fonamentalment, que es fa a l'aire lliure, i això permet poder-ho fer amb les garanties que ens demanen. Durant aquests dies també es pot visitar l'exposició Animalons de Salvador Oller, al vestíbul de la biblioteca. Des de principis de curs, l'Ajuntament de Gelida, i degut a la crisi de la Covid, està aplicant diverses mesures de mobilitat en les entrades i les sortides dels infants de les escoles. Concretament, un quart d'hora abans i un quart d'hora després de l'inici i també de la finalització de la jornada escolar, la circulació està tancada per la pacificació del trànsit i per evitar aglomeracions. En el cas de l'Escola Montcau, el tall de circulació es fa des de la cruïlla de circunvalació amb Montcau fins a circunvalació amb l'Avinguda Europa. També s'habilita cada matí un aparcament dissuasori a dins de la pista esportiva de la piscina municipal i que només està obert des de 3:45 del matí fins a 1:45 i des de 1:45 de la tarda fins a 3:45. A l'Escola Les Fonts, el tall es fa al carrer Enric Prat de la Riba, en el tram que afecta la façana de l'escola. La regidora d'Educació, Marga Bertran, ens explica que aquestes mesures es mantindran en el temps perquè han sigut beneficioses. A l'inici del curs escolar d'enguany es va limitar la circulació de vehicles davant de les escoles de Gelida, per tal de minimitzar les aglomeracions i reforçar la seguretat sanitària tant dels docents, els alumnes, els familiars i els acompanyants. Aquesta decisió no es va prendre unilateralment des de la regidoria d'Educació, sinó que va ser consensuada amb les AMPAs i el president de l'Associació de Veïns de la Fanga, ja que davant de l'Escola de les Fonts hi ha veïns. Pacificar el trànsit en els entorns de les escoles és una manera de prioritzar la seguretat i la salut dels nostres infants. El proper dimarts, dia 17 de novembre, se celebrarà a les 8 del vespre un nou ple ordinari a l'Ajuntament de Gelida. Serà un ple telemàtic que podrem seguir en directe a través del canal de YouTube de l'Ajuntament de Gelida i també a través de Ràdio Gelida. Alguns dels punts d'aquest ple ordinari serà l'aprovació de la proposta del conveni amb el Servei Català de Trànsit en matèria de seguretat viària. També hi haurà el punt d'acceptació de la donació de la parròquia de Sant Pere de Gelida, de l'Església i del cementiri del Castell de Gelida a l'Ajuntament. Un altre dels punts d'aquest ple serà la constitució del Patrimoni Municipal de Sòl i Habitatge de l'Ajuntament de Gelida, també l'aprovació de l'acte de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Cervelló i Gelida, també l'aprovació inicial del Pla d'Equipaments Culturals de Gelida, l'adhesió de l'Ajuntament de Gelida al conveni amb la Diputació de Barcelona pel manteniment de l'arxiu municipal i també l'aprovació inicial de la modificació del crèdit 6-2020 del pressupost vigent de la corporació. Per altra banda, també hi haurà l'aprovació de la resolució, si s'escau, del contracte administratiu per l'explotació, manteniment i adequació de l'estació depuradora dels polígons industrials al sector nord de Gelida entre la mercantil HPSA i l'Ajuntament de Gelida per mutu acord entre les parts. I comencem la secció de l'arxiu del Gelida en viu amb imatges de la Festa Major del 1985. Aquestes són imatges del sopar de la ràdio. Com sempre, la ràdio obre i alimenta la Festa Major. Bé, el que estem veient en aquest moment són les imatges d'aquest sopar popular, no com hem dit abans, però amb la particularitat que aquest reportatge no va ser possible que fa el so ambient de la festa, inclús del conjunt, ja que es va tindre petits problemes amb el micro i no va ser possible registrar el so original d'aquesta festa. De totes formes, us deixem aquí en aquestes imatges d'aquest sopar, va tindre força èxit i després les imatges del sopar.
I com totes les festes majors, també hi havia la festa infantil. Els bombers eren els encarregats de posar l'escuma d'aquesta festa. El que ha estat aquesta demostració dels bombers de Gelida, segona demostració ja també que compleixen el seu primer aniversari com a cos de bombers. Veiem que l'assistència dels nens ha estat massiva, com l'any passat, i hem disfrutat de valent amb aquesta espuma i amb aquesta aigua que has anat ruixant. En un dia, avui, aquest dissabte, en què, bé, a pesar de que ha començat una mica ennuvolat i encara continua una mica ennuvolat, i sembla que en qualsevol moment pot produir-se alguna tormenta, doncs la calor també s'ha deixat sentir. Durant la festa major del 1985, el conseller d'Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya inaugurava la captació d'aigua de la font de Sant Miquel. Amb la inauguració d'aquest pou de Sant Miquel. Però opino que el que ens hauria d'explicar millor, el que tenim aquí i el que ens representa pel nostre poble, és el conseller del nostre Ajuntament i responsable d'aquesta àrea, que és en Joaquim Marcaré. Jo el que volia dir és que, en fi, tots coneixem la problemàtica que hem viscut durant molts anys aquí a Gelida amb els problemes de la falta d'aigua. Llavors, tots sabem que antigament estava confiat l'abastament d'aigua a Gelida amb unes captacions bastant superficials que eren molt sensibles a la pluviometria. Llavors ens trobàvem que els anys que plovia bastant teníem aigua, els anys que no plovia massa ens trobàvem pràcticament a l'estiu sense aigua. D'aigua que està sortint d'aquesta canonada i realment el gruix d'aquest cap dalt és força important. La gent s'ha quedat prou contenta d'aquest fet, encara que ja, com han dit, els diferents personalitats que han anat parlant. Bé, en aquests moments el que està succeint és que s'han trobat les dues cercaviles, la que venia de la font de Sant Miquel i l'altra que estava ja a punt aquí preparada, la dels nens, que estan, veiem ja que per fi tornen a sortir al carrer una mica més escurçats i bé, la castellera en aquest cas és la que comença a moure. També veiem un cuc immens el que tenim aquí i és el que comencem ara tot seguit a veure ja. Em sembla que va ser ahir i ha passat un altre any que torna al nostre poble aquests dies assenyalats per tots nosaltres com és la festa major.
Un dels actes tradicionals de la festa major també era l'elecció de la pubilla en el ball de gala de la Unió del Casal Gelidenc. Bé, antes de passar a la proclamació de la nostra pubilla, vull presentar-vos a en Rafael Tamarit, que ja el coneixeu, que us farà una glosa de lo que és i el que representa la pubilla. L'amistat sincera i desinteressada. El dia d'avui és el dia que us toca als gelidencs organitzar l'elecció de la pubilla triant a una noia capaç de representar-vos arreu del nostre país amb tot mereixement i dignitat. Han sortit elegides com a dames d'honor les senyoretes Montse, Rivera i Noia. L'altra dama d'honor és la senyoreta Montse Nicolau i Bargalló. En cau el vaig a proclamar pubilla de Gelida 1985 a la senyoreta Maite Almirall i Espinac. Dirigida per l'amic Albert Martí, els Dècaros. I més activitats infantils a la Festa Major del 1985. no es pot discutir per aquí. Podem saludar. Podem saludar. Saludeu, saludeu. I durant aquella festa major del 1985, Catalunya Ràdio va portar la seva unitat mòbil fins a Gelida per fer la programació habitual.
partir del moment en què comencem a parlar amb el Manel Llopart i també amb una persona que té molt a veure amb el començament de l'experiència de Televisió Gelida, que és Enric Creixell. Abans, però, a mi m'agradaria, perquè és que no ho hem parlat abans, amb en Carafí de la Festa Major. Amb el regidor de Cultura. Exacte, i és que, bé, avui, diumenge dia 25, la Festa Major continua, evidentment, ja ho hem dit abans, i demà també, acaba dimarts, i a les 7 de la tarda a les Fonts de Sant Miquel hi haurà l'actuació del grup L'Arc en el Cel, amb gresca, danses i cançons amb Dolors Lafit, cant i animació. No hem tingut temps de poder fer celebracions. L'única cosa que ens hem hagut de preocupar durant tot l'any de poder anar treballant i setmanalment poder oferir als gelidencs tot el que passava dintre de la setmana. Llavors, vull dir, no hi ha hagut possibilitats de poder celebrar-ho possiblement com haguera sigut el nostre desig. O sigui que tu mateix, si vols agafar una carta ja pots començar. Aquesta és la meva carta. Jo sóc la banca. No, la banca és ell. Aleshores, tu pots mirar les cartes. Recordo que n'has deixat una tapada i tu mateix t'ho fas anar com vulguis. Vols més cartes? De moment em planto. De moment et plantes amb una carta i tapada, a més. Caram, una cosa molt forta, no? Aguantar molt bé, amb molt bones activitats, fins a l'època que va venir la guerra i al final de la guerra, que va desaparèixer degut a les circumstàncies familiars en què va quedar moltes cases. Molta gent. Per falta de... 32 aniversari de la nostra agrupació. És com un vell diari de records plens d'il·lusió. Aquell dissabte de glòria cap al tard primaveral, entre repic de campanes i els estels dalt del cimal, un grup d'homes donen la pauta i cantant a pit obert varen fer sentir la Pasqua de Jesús de Nazaret. Hola amics, com ja sabeu, avui no fem TV Nens, però el que sí farem és recordar-vos unes imatges de la Festa Major de l'any passat, que van ser les primeres imatges de TVG. Com que ja sabeu, ja fa un any que ja porta TVG, i ara anem a veure aquestes imatges. Doncs com ens deia el Joan Garcia, veiem imatges de la Festa Major del 1984. Bé, sisplau, uns segons de silenci per fer una mica l'acte de presentació d'aquests gegants i d'aquest drac de Gelida, que avui d'alguna manera neixen amb l'acabament de la República i amb els anys de la postguerra. Fa uns quants mesos, fa unes quantes setmanes, un grup entusiasta de gelidencs, pràcticament de manera espontània, van tenir la idea de, per què no, fer els nostres gegants de Gelida. Ja feia uns quants anys que els carrers de Gelida, a la Festa Major, lluïen gegants, però sempre eren gegants d'altres pobles. Per què, doncs, no fer els gegants d'aquí Gelida? I el que avui podem veure aquí és ni més ni menys que el resultat d'aquesta feina desinteressada, aquesta feina constructiva que un grup molt reduït de gelidencs han estat fent, han estat realitzant durant molts dies per ara arribar a gaudir d'aquests nous gegants de Gelida. Aquesta gent s'han aplegat, els ha donat suport la Unió del Casal Gelidenc, que qui passa a ser propietària d'aquests gegants de Gelida. Potser, caldria de manera d'homenatge que els realitzadors d'aquests gegants de Gelida i d'aquest drac de Gelida són l'Enric Creixell, en Marino Gutiérrez, l'Antoni Noia, la Cristina Tussell, el Manel Gómez i la Consol Güell. I de manera molt especial, tres senyores d'aquí Gelida que són les que han guarnit aquests gegants amb els seus vestits. No cal dir que tots els gegants, íntegrament des de dalt fins als peus, han estat no solament pensats, sinó també realitzats per aquests gelidencs. Les robes també, són fetes a les cases de Gelida per mestresses d'aquí Gelida i que són la Montserrat Bruc, la Teresa Guilera i la Juanita López. Per a totes ells, i per tots ells i per totes elles, un fort aplaudiment. I amb aquestes imatges tanquem aquesta edició del Gelida en Viu. Nosaltres tornem la propera setmana. Adéu-siau.